I 3. Hola, m'anomeno Noelia. Soc d'un poble d'Alacant, Jacarilla. He llegit el llibre d'unes vacances avorrides, de Pepa Castelló. Tracta d'una xiqueta anomenada Marta, que se'n va de vacances a la muntanya, a una casa rural, on no havia wifi. Quan la mare li va dir que anaven a compartir la casa, Marta es va enfadar i es va anar a donar una volta. Es troba una cova i decidir ficar-se. Era una cova molt fangosa i no estava sola. Hi havia un gos. Quan va tornar a casa va veure que els seus inquilins eren el seu amic Jordi i son pare. Així que Marta i Jordi i els seus pares passarien les vacances junts anant d'excursió, contant històries. Marta i Jordi, de matí, per a no avorrir-se, van fer una cabanya, però cada dia, al aixecar-se de matí, la cabanya desapareixia. Van tornar a construir la cabanya i el matí següent la cabanya havia tornat a desaparèixer, fins que un dia es quedaren a veure què passava i es donaren compte de que eren els seus pares els que destruïen la cabanya. Finalment, compraren ferramentes i, amb ajuda dels seus pares, la construïren tots junts. Javert el conta una història d'un tresor en el desert. Li s'estranya un mapa del tresor i tots anaren a buscar-ho. Van parar a berenar. Mentre els pares parlen, Marta i Jordi s'anaren i es van perdre. Al dia següent anaven a tornar a trobar el monstre del llac Negre. Miren a l'aigua i es veu una sombra, però era el reflex del sol. Marta es va dar compte de que Javier, el pare de Jordi, i Immaculada, sa mare, eren nòvies. A mi m'ha agradat molt perquè hi ha aventures i sorpreses. És molt interessant i mai saps què passarà a continuació. A pesar dels embolics i pròrrogues, tot acabarà bé. Si voleu perdir segur no es vas poder perdre. Fins la pròxima.